benvinguts al Forcat. El primer, gràcies. Moltes gràcies per aquest bonic homenatge que varen rebre este programa el dissabte passat a Moixent. Va ser tot un honor per a tot l'equip. I en l'actualitat podríem dir que esta setmana els productors tenen tres preocupacions: creïlla, tarifes elèctriques i també el suport, les ajudes als jovens. Per una banda, la Unió de Llauraors està denunciant que els supermercats continuen venent creïlla francesa, antiga, vella i rebenten el mercat. Els productors valencians només es paguen en camp entre 0,20 i 0,25 euros per quilo de creïlla nostra i fresca. ABA denuncia que el 65% dels expedients que han presentat els joves a la Comunitat Valenciana per a la seva reincorporació o incorporació a l'activitat agrària han sigut rebutjats per la Conselleria. Asseguren que per falta de pressupost. I a més reclamen al Ministeri d'Indústria que introduïsca un canvi legislatiu que permeta al regadiu valencià reduir els costos en energia elèctrica per a reg. Segons esta organització, l'actual sistema tarifari els genera a tots ells un sobrecost anual de 9,2 milions d'euros. Per cert, ha acabat ja el termini de presentació de la sol·licitud única de la PAC i s'han registrat concretament 61.200 sol·licituds. Són menys que l'any passat. Això significa que la política agrícola comuna actual deixa sense ajudes a la sol·licitud única més o menys a 10.000 agricultors valencians. Per què? Segons Conselleria, perquè s'ha elevat de 200 a 300 euros el llindar mínim per al rebre aquest pagament. Per cert que aquestes sol·licituds no deixen de caure des de l'any 2014. Però no tots són mals de caps al sector. Tenim també molt bones notícies i en agenda d'atenció cites interessants. Comencem. I l'arròs cobra avui especial protagonisme en el nostre espai. Tastarròs. Eix és el nom de la cita que el diumenge congregarà als millors arrossers a la plaça de l'Ajuntament de València. La iniciativa és de la denominació d'origen Arròs de València. Patricia Ortiz està amb el seu gerent. Sí, Sílvia, avui vos saludem des de la plaça de l'Ajuntament de València, on este pròxim diumenge es celebrarà Tastarròs, una iniciativa de la denominació d'origen Arròs de València. I tenim amb nosaltres el seu gerent de la denominació d'origen Arròs de València, Santos Ruiz. Què tal, Santos? En què consisteix esta iniciativa? Bueno, mira, el Tastarròs és la gran festa de l'arròs valencià. És el dia de l'any en què ens trobem els productors d'arròs, les indústries, els llauraors i una cosa molt important, els consumidors. Arribem als consumidors a través dels nostres millors prescriptors, que són els restaurants. Una iniciativa que combina la cultura i la gastronomia. En què consisteix? Bueno, la gastronomia és fonamental. Fixa que una de les raons per les que fem el tastarròs és per tal de dir-los als valencians que darrere de la paella i de l'arròs a banda hi ha una gran diversitat d'arrossos que són molt interessants. Per supost que la cuina tradicional és la primera, la fonamental, la que ha d'anar capdavantera, sense dubte. Però darrere d'ella hi ha una cuina de creació, original, creativa, que també és molt interessant. Per això portem restaurants de sempre, com per exemple podríem dir Casa Clemencia, que fa una paella magnífica, però també portem restaurants innovadors. Per exemple, portem a restaurants com Tabella, que és un restaurant de Beniferri, que ens fa un arròs en remolatxa, que pareix una cosa i això està boníssim. O podíem vindre també, o vindrà de fet, el Poblet, un restaurant en una estrella Michelin, que està molt proper d'ací de la plaça de l'Ajuntament, que ens farà un arròs en cendres, que és una meravella. Es diu arròs cendres perquè en realitat és un paisatge, és un arròs creat per Quique da Costa en el qual s'inspira en aquest moment en el que nosaltres cremem la palla de l'arròs i queden les cendres per damunt del rastroi per fer un paisatge que està fet a través d'arròs i quan te'l menges te trobes tot el sabor del camp, de la marxal, una meravella. Espereu superar les 7.000 persones, els 7.000 visitants. Quines novetats presenteu respecte a l'edició anterior? Bueno, portem més restaurants i portem una novetat que a mi m'il·lusiona molt i és que en aquesta edició hem obligat a que cada restaurant trie quina varietat vol després de pensar quina és la varietat millor per a l'arròs i ho comuniqui al consumidor. De tal manera que el client quan vinga s'endurà un paper tenint clar quina és la varietat que està menjant-se. Per això pot ser que uno vinga i es menja, per exemple, l'arròs de rías gallegas en crustáceos, almejas i un aire de lima i sàpiga que ho està menjant en arròs bomba.
i notarà que aquest arròs bomba és més firme que, per exemple, l'arròs de cendres que parlaven abans, que se'n menjarà en arròs albufera i notarà que és com més cremós i menys consistent. Això és una novetat molt interessant en la que anem a educar al consumidor en el tipus de varietat que està menjant-se. Els consumidors, la gent que vinga a apropar-se fins ací, fins a la plaça de l'Ajuntament, què és el que té que fer? Bueno, té que vindre, s'aconsella que vinguin més bé prontet perquè després n'hi ha molta gent, comprar un tíquet a un preu molt popular i després triar el restaurant i la recepta que més li agrada. Fixa't que nosaltres li fiquem dues condicions als restaurants. La primera, que el que facin ha de ser representatiu de la seva casa, del seu restaurant. De fet, la gran majoria de les receptes que se donen així es donen després en unes jornades gastronòmiques cada restaurant en sa casa. I per una altra banda, que ho facin en la mateixa qualitat que ho fan en casa. I jo sempre dic, si no pots donar 250 racions, ne dones 150. Lo important és que l'arròs que estigues oferint se parega molt al que va a menjar el client en ta casa. Això per una banda, i per una altra banda també la cultura, per supost. La cultura per a nosaltres és fonamental. Nosaltres som conscients de que la denominació d'origen té com a obligació i com a primer mandat protegir la qualitat i l'origen del producte. Però també som conscients que aquesta denominació d'origen és hereu d'una tradició i d'una cultura que és mil·lenària i també volem potenciar-la. Per això, envoltant aquest espai, n'hi haurà molta cultura, n'hi haurà cultura popular. N'hi haurà, per exemple, un concert de Tres Fanball, que és un concert de música folk valenciana, o també un concert de José Aparicio Apa, que és un cantaor que fusiona la cultura valenciana en aires andaluzos, que és una meravella. Moltes gràcies per atendre'ns. Un plaer. Doncs Sílvia, ja sabeu que este pròxim diumenge tastarròs ací a la plaça de l'Ajuntament de València. Això és tot el que vos podem contar des d'ací. Gràcies, Patricio. I de nou, una de les nostres empreses de referència ens dona una alegria. Pulverizadores Fede continua sorprenent, triomfant i creixent. Noves instal·lacions i el Forcat ha sigut la primera en veure-les. Pulverizadores Fede sigue esforzándose por crecer para dar las mejores soluciones en protección de cultivos frutales a los profesionales del sector agrícola. Acaban de inaugurar una nueva planta de desarrollo en Chiva con 2 naves en las que se localizan la producción y el I+D+I. Los últimos 3 años estamos creciendo bastante, más de un 20%. Y estas instalaciones eran necesarias. Con más de 50 años de especialización en protección de cultivos especiales, se ha convertido en un líder tecnológico internacional de equipos de protección de cítricos, viña y frutales, con maquinaria de aplicación de tratamientos fitosanitarios a nivel internacional. La afrontamos con el objetivo de estar, como en estos 50 años, siempre muy cerquita de nuestros amigos y clientes, los agricultores, que gracias a ellos hoy tenemos esta tecnología que vendemos en todo el mundo y bueno, pues seguir creciendo con nuevos servicios. Gracias al esfuerzo dedicado a la innovación, con el apoyo recibido por la Unión Europea a través del instrumento PYME, trabajan día a día para hacer que sus equipos den respuesta a la demanda social de una agricultura rentable para el agricultor. Gracias a lo que los agricultores de aquí de Valencia nos han enseñado, hemos mejorado mucho el equipo. Tenemos un equipo muy eficaz que controla las plagas, pero a la vez un equipo muy eficiente. Controla las plagas de manera óptima, reduciendo los costes de los agricultores directamente, tanto en consumo de gasoil como de químicos. Comprometidos con la divulgación agrícola y transferencia de conocimiento, las nuevas instalaciones están pensadas para convertirse en un punto de encuentro de profesionales con la agricultura. Aquí donde estamos ahora en Chiva tenemos unas instalaciones listas para hacer formaciones, tenemos aulas formativas, tenemos material didáctico, tenemos equipos de prueba y de test para los agricultores también, para enseñarles todas estas nuevas tecnologías, y estamos preparados para en este 2017 pues hacer llegar esta nueva tecnología a los agricultores de toda España. Es por ello que han habilitado espacios para poder recibir a grupos de estudiantes de agronomía, agricultores e investigadores con los que compartir conocimiento. Que agradecemos, y insisto, al agricultor valenciano con el que hemos nacido y hemos mantenido esta relación tan íntima en estos 50 años. Gracias a ellos hemos aprendido a hacer las mejores máquinas del mundo. Hoy es una tecnología H3O valenciana, presente en 5 continentes, y además la tecnología más vendida hoy en día en el mundo. La clave del liderazgo de Pulverizadores Fede es la apuesta por la calidad y la innovación, desarrollando nuevos equipos e implementando funcionalidades que llegan rápidamente al campo para mejorar el trabajo y la calidad de la cosecha de los agricultores. I parlant d'empreses, el diumenge a Tastarròs també estarà, per exemple, el restaurant La Granja, que a finals d'este mes se'n va a cuinar
paelles a Granada. També felicitem els amics del concurs internacional de paelles de Sueca perquè han tornat a Califòrnia, hi ha hagut una altra semifinal, va ser el passat cap de setmana i va ser tot un èxit. I animem els amics de Cullera perquè el dimarts que ve tenen concurs nacional de paella de Cullera, una recepta que va regalar Salvador Gascón al seu poble i que s'elabora amb peix de llotja. I fins ací el Forcat d'avui. Recordeu, la pròxima setmana més i no s'oblideu, cal consumir productes valencians perquè nosaltres el millor el tenim a casa. Adeu.